doble exposició fotogràfica dedicada al Festival Internacional del Circ a la Galeria Lola Ventós de Figueres. S'hi exposen dues visions ben diferents de l'esdeveniment, a càrrec de Xavi Toral i Miquel Ribot. Hi ha una cosa que queda molt clara, vull dir, el Xavi Toral us ofereix una visió en blanc i negre d'aquests moments de concentració i d'introspecció, aquest espai de misteri que a tothom li desperta molta curiositat, que és el darrere de la cortina, ho sento, no està obert a tothom, i en canvi el Miquel Ribot doncs, és el moment d'espectacle, l'esclat de color. Miquel Ribot presenta 15 fotomuntatges en els que multiplica els artistes. La tècnica és supercomplicada, encara que no sembli. Els artistes tenen un temps, no sé, 3, 4 minuts, 5 minuts d'actuació, no crec que tinguin més. Durant tot aquest temps tu has de fer 1, 2, 3, 17, 20 fotografies que siguin aprofitables per després poder portar a terme el projecte aquest que tu tens al cap al final, no? Aleshores, és un problema de retallar-les una per una, els aro per aro, i llavors inventar-te aquesta composició. Afegeixes una mica del fons propi de l'actuació i ja està. I en cadascuna t'inventes una pel·lícula. Et pots passar 3 dies per una, 3 dies retallant, muntant-la, fent proves, ara borro, ara pujo, ara... Bueno, Xavi Toral ha treballat entre bastidors buscant les expressions dels artistes abans o després de sortir a escena. Molta foscor, no els pots molestar, no pots tirar de flaix, has d'aprofitar els recursos que tens, no pots muntar el trípode, no pots fer soroll, no pots fer res, disparar, aprofitar les cares, aprofitar el moment, quan entren, quan surten. Que en Xavi ha buscat el misteri, ha buscat la intimitat i jo he buscat la festa. Aquesta exposició comença a ambientar l'imminent inici de la 5a edició del festival, que es farà del 25 al 29 de febrer.